Bueno, si us sembla, ja crec que ja podem donar per iniciada la sessió. Com us he dit abans, jo sóc Xavier Font, sóc el coordinador del programa Parc a Taula, aquest programa que intenta donar-vos a conèixer la xarxa de parcs naturals a través de la gastronomia que s'hi fa. M'acompanyen a la reunió a Xavier Roget Pedrosa, de la Diputació de la Xarxa de Parcs, la Sofia Aparicio, també la responsable de Carta Europea de Turisme Sostenible a la Diputació, i en Roger Sant Martí, de Fotologístics, que és qui farà la presentació principal. Dir-vos que la sessió s'està gravant, que estarà disponible també per aquells que finalment no han pogut assistir. Si algú té algun problema, doncs, a nivell de protecció de dades, doncs, simplement que apagui la càmera, per exemple, i així doncs, és la solució que hem trobat. I al final de la presentació hi haurà un torn de preguntes on podreu expressar els vostres dubtes. Però tingueu present també que hi ha el chat on podeu formular preguntes que anirem resolent o que resoldrem al final de la sessió. Aquells que vulgueu parlar al final de la sessió, doncs teniu un icona a dalt que és d'aixecar la mà i us anirem donant pas. Així doncs, comencem. Dono pas a Xavier Roget. Molt bé, gràcies, Xavi. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, agrair-vos el vostre interès i la vostra participació en aquesta sessió informativa, que, com molt bé deia el Xavier Font, es tracta de presentar-vos una de les propostes que poden sorgir de com gestionar, de cara a generar un producte turístic, un recurs natural, com en aquest cas doncs, pot ser diversa fauna que es pugui trobar d'interès al voltant de les vostres finques, dels vostres equipaments. Per això li hem demanat en Roger, de Fotologístics, que ens volgués fer aquesta presentació de la possibilitat de les... Ell us explicarà tranquil·lament les tres propostes que poden ser del vostre interès a l'hora d'instal·lar Hites. I per descomptat dir-vos que per descomptat, això és una sessió informativa. Aquells que pugueu, a partir d'aquesta sessió, tenir interès, doncs seguirem assessorant, no solament en el què, sinó sobretot en el com, amb quina mena d'autoritzacions, de llicències, de comunicacions requereix una instal·lació i una gestió d'aquesta mena. Així que, res, sense entretenir més aquesta sessió, us deixo en mans del Roger, que us explicarà perfectament aquest recurs. Moltes gràcies. Endavant, Roger. Merci. Em sentiu, oi? Sí. Vale, doncs som-hi. Bé, doncs nosaltres us explicaré una mica qui som. Bàsicament, fer-vos una petita presentació de què és Fotologístics, una introducció a què fem i què entenem pel recurs, quin és el recurs que podem explotar i, com a final, diguéssim, una proposta de col·laboració o de sistema de participació que us proposaríem de fer entre vosaltres i nosaltres, juntament amb la gent del Parc a Taula, que ens coordinaran i ja us explicarà Xavier al final de quina manera podeu participar. Bé, nosaltres som una empresa que tenim 15 anys. Ens dediquem bàsicament a portar gent a fer turisme de natura, a fer turisme de fauna concretament i encara més concretament a fer fotografia de fauna. Ens dediquem a la nostra web, teniu aquí un petit llistat dels serveis, doncs fem workshops, fem hikes, fem algunes sessions en condicions controlades, que vol dir amb animals en captivitat, per exemple, amb la gent del Zoo del Pirineu que tenen ocells de setreria, doncs es poden fer tallers allà. Fem activitats en família, fem activitats de birdwatching, que és d'observació d'ocells, fem viatges a l'estranger i fem escapades més aviat curtes. Una cosa són els viatges, considerem els viatges de més de 5 o 6 dies, i les escapades són doncs, de cap de setmana. Perquè us feu una idea, a nosaltres a Catalunya, com veieu, és on tenim el gruix dels nostres esforços, perquè és on vam començar i
i som d'aquí, i el que passa que aquelles espècies, doncs perquè per permisos no les tenim, no ens les deixen fer, o perquè simplement no hi són, no hi ha pioc salvatge a Catalunya, doncs els hem anat a buscar als llocs on n'hi ha, llavors ens hem buscat un guia local que ens pugui fer aquest servei. També treballem conjuntament amb els propietaris. Aquest és en Cisco Prats, del poble de Montgai, que té unes quantes hectàrees on nosaltres hi posem els hides i li paguem un percentatge del que nosaltres guanyem, de manera que considerem que fem una part de conservació. Gràcies a això, doncs un dia estant al bar, un pagès em va venir a dir què puc fer per tenir un sisó al meu camp. No em vaig posar a plorar, però gairebé, perquè el sisó, no sé si ho sabeu, és una espècie molt amenaçada, és una espècie que els pagesos de la zona volen exterminar perquè els hi impedeix regar, i que un pagès et pregunti què pot fer per tenir un sisó perquè tu hi puguis posar una caseta, perquè ell veurà una mica de diners, no solucionem la vida a ningú, però sí que donem una mica de diners a aquest pagès, això s'agraeix. Doncs aquest pagès ens va deixar posar una caseta en el seu camp i aquesta fotografia de sisó l'havíem fet en el seu camp i ens va fer doncs, molta il·lusió poder-li regalar. I a més una caixa niu que té col·locada i que ara hi cria una mallarenca. Hem treballat amb diferents projectes, també pel territori, doncs, Líders Guida Silvestre, i hem col·laborat amb altres, com el Líder Ponent, hem estat col·laborant amb diferents projectes. A banda, nosaltres construïm els hides, construïm aquestes casetes, les venem, també venem els vidres en si, perquè és un vidre molt especial, el que fem servir per fotografiar els ocells i per posar les casetes. I ens vam trobar que després de provar-ne molts, hem trobat el vidre dient, i ens va començar a preguntar a molta gent, ostres, d'on puc treure aquest vidre? Doncs ens hem dedicat a vendre'l directament. Comptes de dir on te'l poden trobar, si el vols, me'l compres a mi. I aquest és el taller que tenim doncs, per construir aquests hides. I ara ja estem fent fins i tot petites coses amb impressores 3D de complements per als hides. A més, participem en projectes d'assessorament de com construir, com col·locar hides. Això és un projecte que la construcció no correrà a càrrec nostre, però sí que a Castella i Castella-La Manxa hem anat a fer un assessorament de com construir, com col·locar el hide, un observatori en una zona concreta. També hem estat fent assessorament a Guatemala per intentar doncs, ampliar el turisme de la zona en zones que no són molt turístiques, doncs amb uns serveis diferents als que s'estan fent, amb grans felins, és una feina fa un parell d'anys que hi vam baixar, ja hem enviat els vidres perquè es construeixin i els hides i suposo que en un parell d'anys podrem començar a ofertar el servei. És una cosa molt gran perquè estem parlant de felins i no és senzill de treballar amb grans felins, també per la seguretat dels mateixos guies. I bé, és un projecte que tirarà endavant, però que és lent de treballar. I per últim, ens fa il·lusió també comentar que hem comprat una petita finca a vora dels Monegros, a Catalunya, però molt a prop de la Franja, on estem començant a treballar-hi. Així que, bueno, la introducció bàsicament és això. També hem de diferenciar en aquest cas, el que és el turisme actiu de l'ecoturisme. Turisme actiu seria doncs, rafting, bicicleta, és aquest turisme que es desenvolupa a la natura, però que no té per què tenir directament una conservació, i l'ecoturisme el consideraríem que és més respectuós pel que seria la natura. L'impacte cap a la natura és menor. I nosaltres ens basem bàsicament en l'activitat que fem és ecoturisme. Quins tipus d'ecoturisme hi ha? Doncs des del birding o birdwatching, que seria l'observació d'ocells, el wildwatching, que seria més aviat l'observació d'altre tipus de fauna, bàsicament grans mamífers, doncs com l'os i el llop, que ara hi ha unes quantes empreses que es dediquen doncs, al nord d'Espanya doncs, a fer sortides per veure doncs, ossos, llops i aquestes espècies. Observació de lepidòpters o donats, és molt donat a públic anglès. Interpretació de rastres, observació de rèptils i amfibis, que, per exemple, és una cosa que nosaltres aquí només podem fer doncs, en dies que plou, quan plovia, però són coses que ara aquí nosaltres, però en canvi a altres països com Sud-amèrica, qualsevol dia que puguis sortir pots anar a intentar veure rèptils i amfibis. Temes d'immersió, hi ha unes quantes empreses, hi ha un parell d'empreses que es dediquen a això
a Catalunya, observació de fauna subaquàtica, ho fan molt bé, ho fan per famílies, és molt guai. Observació de cetacis, doncs com Cetàcia i altres entitats que es dediquen a fer aquestes activitats. Tot això a Catalunya ja es fa i nosaltres som un petit sector dins el que consideraríem el birdwatching, que és potser un públic més centrat, més concret, que el que vol és fotografiar aquestes espècies. Clar, quan volem fotografiar, ens imaginem això, anem a fotografiar animals, ens imaginem un safari, ens anem a l'Àfrica i fotografiem animals des d'un vehicle, etc etc. Aquí això no funciona. Això no funciona perquè els animals d'aquí els espanta el vehicle, els espanta la gent. Aquí els animals se'ls ha disparat molt durant molt temps i la presència humana és un problema. He trobat. Nosaltres el que fem és amagar la gent a dins de casetes que construïm en el mig del camp, del bosc o d'on considerem. De manera que els animals s'acostumen a la presència de la caseta i l'altre avantatge és que els animals no saben comptar. Llavors, anem al guia, col·loca la gent a dins els hides, els asseu a dins el i els anirà a recollir al cap d'unes hores. Aquest és el funcionament que tenim. Com que els animals no saben comptar, l'amenaça ha arribat i l'amenaça s'ha anat. Però jo he deixat una persona asseguda a dins l'aguai. Si us hi fixeu, aquests aguais tots tenen vidre, de manera que no hi ha diferència el dia que hi ha persona o el dia que no n'hi ha. D'aquesta manera, els animals realment estan tranquils. Tenim diferents tipus d'observatoris, doncs de grans, per exemple, aquests són observatoris de 3 places cadascun, força còmodes, per fer trencalòs. Aquests els tenim al Pirineu, o el que tenim a baix, que el tenim també a la zona de Tremp, per fer Aufranys, Milans, Montenegre, etc etc. Aquests d'aquí dalt doncs, són els que tenim per fer links a Serra d'Andújar, o un altre que hem instal·lat no fa gaire per fer Milans a la zona dels Secans. Veieu que tenim molts de diferents, construïm, depenent d'on anem, construïm a mida, depenent de les necessitats de cada lloc, de l'alçada, de la gent que hi haguem d'incabir. Per exemple, aquests que són els més petits que utilitzem, són per una sola persona, i els fem així petits perquè, com que els hem de transportar pel mig dels camps de sembrats, no podem arribar en vehicle. Llavors, els hem de poder transportar entre una o dues persones de manera fàcil, no pesen gaire, es poden transportar, es poden col·locar, i si en el cas de que fem, doncs, per exemple, aquest és de Ballarols, si la colònia de Ballarols es desplaça, nosaltres també ens podem desplaçar al darrere. Si tenim una parella de mussols criant amb una pila de pedres, doncs podem posar aquest petit aguait al mateix pila de pedres, de manera que els pagesos que estan a la zona no els hi molestem en cap cas amb la nostra caseta. Llavors, què entenem pel recurs? El recurs és aquell element de medi natural en el qual podem interactuar de manera legal. També sapigueu que per fer fotografies de totes aquestes espècies, sobretot les de l'annex 1, són gairebé les més interessants, necessitem un permís de l'administració, un permís de la Generalitat de Catalunya, sobretot si els estem atraient. I també el necessitareu doncs, de cadascun dels parcs on vosaltres esteu, us caldrà també una autorització per part del parc. Però això, si ho demaneu a la Generalitat també us ho comunicarà, us dirà. Vale, aquí teniu el meu permís, però necessiteu de l'espai on vosaltres esteu. I, per suposat, del propietari del terreny. Entenc que, en aquest cas, sou vosaltres mateixos. Però potser us convé, no teniu prou terreny i us ho podeu anar a casa del veí a muntar alguna guai, doncs ens caldrà el propietari del terreny. I això no tot és susceptible. Nosaltres mateix vam muntar uns aguaits per fer... Us ho explicaré. Per fer gangues i xurres, vam voler muntar-los a Catalunya, no ens van donar permís i ens hem anat a muntar-los a l'Aragó, on la població d'aquestes espècies no està tan amenaçada com ho està a Catalunya. I està bé, s'ha de regular. No pot ser que no es reguli. Hi ha una jerarquia entre els recursos. Us comentava la ganga, que és aquest ocell que tenim aquí a la dreta. Doncs a Catalunya hi ha 11 parelles. Entenc perfectament que no ens donin permís per fotografiar aquestes espècies perquè només hi ha 11 parelles. En canvi, a la white que tenim a l'Aragó, ens en entren més de 20 o 30 a diari. No hi ha problema. No està. Sé que ho està a nivell europeu, però no està tan amenaçat al mig dels monegros aquesta espècie. I al contrari, el que estem fent és afavorint
amb aquest punt d'aigua que els hem posat allà al mig, a un punt on puguin passar l'estiu de manera una mica més salvadora. I perquè a més és una espècie que viu al mig de les zones més desèrtiques i cria el mes d'agost. Així que ho té, i ha de portar l'aigua als pollets que estan al niu mullant-se les plomes del pit. Doncs afavorim doncs, que puguin reproduir-se bé posant aquests punts de white. O, per exemple, aquest trencalòs, que és un dels... Tenim quatre observatoris, quatre whites d'aquests on pot entrar trencalòs. Doncs gràcies a aquest punt d'alimentació que els hi hem posat, també regularitzat pel departament, tenim una parella més al Solsonès, gràcies a aquest punt d'alimentació. El linx, per suposat, és una de les espècies emblemàtiques. Tenim alguns aguaits per linx a Andalusia. I bé, sabeu, és una espècie única a tot el món. Si algú vol fer fotografies de linx en llibertat, ha de venir a la península. I som de les poques empreses que podem oferir ara mateix aquest recurs. Però també les mallarengues. Aquesta mallarenga, tots vosaltres les teniu al vostre pati, al vostre jardí. També és un recurs que es pot utilitzar. Fixeu-vos quina foto més curiosa, no? Doncs aconseguir doncs, que la gent pugui tenir potser una espècie emblemàtica, que potser sí, potser teniu alguna espècie emblemàtica i es pot treballar, però tot i no tenir-la, també es poden muntar whites. Nosaltres en tenim dotzenes de petits whites per fer observació d'espècies que són complementaris. El preu, per suposat, no és el mateix de venda. No pots vendre el mateix preu un white de mallarengues que un white de links, però pots vendre'l, pots tenir el recurs i pots explotar-lo. Sobretot si es fa bé. Si es fa malament, corre la veu de que la cosa no funciona i no tens. I aquí ve la proposta de col·laboració que us fem. Entre nosaltres us explico alguns casos que tenim, amb els quals hem treballat. Aquests són els aguaits més senzills que venem. En aquest cas és una casa rural de la Segarra, que simplement li agraden els ocells i ens va dir que veneu un hide, sí, me l'instal·leu, vale. Doncs vam anar, li vam instal·lar el hide al costat de la seva depuradora on té, i tenia pensat de posar-hi unes menjadores d'ocells i simplement aquí s'acaba el nostre negociat. També estem treballant amb altres cases rurals, doncs, per exemple, això és la zona del Pirineu, on hem posat una tauleta perquè vinguin ocellets, és al costat d'un hide on hi ha trencalòs, i aquest és una casa rural del Solsonès. Però en aquest cas sí que els gestionem nosaltres. Hem parlat amb ells i els hides seguim gestionant-los nosaltres i li hem col·locat de manera que és un complement més a la zona on estem ja treballant. O altres, com per exemple aquest, si és un hide ja veieu que el material és diferent, fet per una petita població de La Rioja, on l'Ajuntament esperava amb això doncs aconseguir més públic anant en el poblet. I van muntar un petit abeurador davant, en una zona al costat d'una zona humida on tenien cigonyes, doncs esperant que els interessin els ocells. Altres coses que hem fet, doncs, per exemple, a l'Ajuntament de Tremp, que som els quals vam començar al principi, teníem el petit problema de que la gent anava caminant fins al punt de... Aquest és el hide que tenim, que l'havia construït l'Ajuntament abans de que nosaltres arribéssim, nosaltres el vam adequar, i la gent arribava caminant fins als voltors. Llavors, per evitar que al moment que els voltors estan menjant tranquils arribessin, es va construir aquest observatori de manera que congrega tota la gent aquí i no molestes els voltors. Tu pots observar els voltors des d'uns 500-600 metres de distància, els voltors et passen per damunt volant, però tu estàs ben col·locat. I aquesta infraestructura també la vam construir nosaltres. Fa 6 o 7 anys i està perfectament encara. I l'altre sistema de participació que us farem és, si el recurs que teniu en la vostra zona ens pot interessar d'integrar-lo a dins la nostra xarxa, llavors, en aquest cas, la despesa de la construcció del hide se correria a càrrec nostre. Nosaltres, i formaríeu part de la xarxa i aniríem a percentatges cada cop que vingués un client. I el funcionament, en aquest cas, seria diferent. És a dir, nosaltres us podem oferir des de voleu un hide, us el venem, voleu un hide i voleu un assessorament, on venim i us mirem la vostra finca i mirem quines possibilitats té i us expliquem cap on pot anar la cosa. I l'última és si el que veiem que hi ha a la zona ens pot interessar, perquè nosaltres, tot i tenir gairebé 100 hides a la península,
encara hi ha espècies que ens poden interessar, o fins i tot per proximitat a Barcelona, una espècie que ja tinc en un altre lloc, m'interessa tenir-la aquí, doncs llavors nosaltres correríem a càrrec de les despeses de la instal·lació i llavors en el moment de nosaltres buscaríem els clients i aniríem a passar. En aquest cas és el height que tenim de bonança, que funcionem d'una manera semblant a això. I bé, fins aquí la presentació. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, Xavier, si vols explicar sí. El tema aquest. Sí, si de cas dono pas a la Sofia Aparicio, que és la responsable de Carta Europea, que també vol participar a la reunió. Sofia? Hola. Doncs res, ara només ja ens han explicat. Nosaltres amb les empreses també hem parlat i amb algun en especial que ja està fent coses d'ocells, que el veig per aquí, o sigui que ara aclarir dubtes i ajudar en tot el que puguem. Perfecte. El nostre objectiu com a parc a taula, faig una petita síntesi també, és que aquelles empreses cellers, però també establiments, masies, etc., que esteu en l'àmbit d'actuació del Parc Natural, estigueu alineats amb els objectius de conservació del parc. Aleshores, una de les accions doncs, és aquesta, és detectar aviam quines empreses podrien tenir interès en explotar, en aquest cas, la biodiversitat com a recurs ecoturístic i intentar donar recolzament. I el nostre objectiu és que surti una o dues empreses doncs que vulguin seguir en aquesta línia de rebre assessorament en el qual nosaltres li donaríem suport per veure, primer de tot, si hi ha aquest recurs ecoturístic que parlava el Roger, és a dir, si hi ha alguna espècie que tingui interès i que sigui explotable, diguéssim, des d'un punt de vista ecoturístic, explotable en aquest sentit doncs, de que es permeti, diguéssim, la seva gestió i que hi hagi interès i després doncs, a parlar de quin model d'explotació s'escauria en aquell cas particular d'aquella finca en particular, no? D'aquestes tres o quatre propostes que ha proposat el Roger. Val? És a dir, doncs mira, tens aquí aquest tipus de height i la manera d'explotar-lo, doncs se t'ofereixen aquestes dues, tres opcions, llavors doncs que sigui fotologístics que l'exploti o no, que sigui el propietari del terreny qui l'exploti. Bueno, ja en parlaríem en cada cas individual, però l'objectiu és despertar-vos l'interès i acompanyar-vos en aquest procés. No sé si algú té alguna pregunta, vol participar. Recordeu que teniu el chat, podeu aixecar la mà, podeu activar el micròfon. Ara seria el moment de fer preguntes. No hi ha preguntes? Algú vol aixecar la mà? Ah, sí, si volen el meu correu i contacte, sí. Si ara el passo. De totes maneres, com deia el Xavier, els hi passaràs un formulari. Sí. Oi? Ara, en acabar la sessió, demà us enviarem una petita enquesta, diguéssim, de valoració i també per conèixer si després d'haver sentit aquesta sessió doncs teniu interès en seguir explorant aquesta via. Òbviament, el Roger ara us compartirà el vostre contacte, no hi ha cap problema, però sí que ens interessaria, bueno, el Roger i nosaltres estarem coordinats i teniu aquestes dues vies, o contactar directament amb ells o contactar directament amb nosaltres a través de l'enquesta que us enviarem. Si no rebeu aquesta enquesta i voleu posar-vos en contacte directament amb la xarxa de parcs, podeu utilitzar el correu parcataula@diva.cat. parcataula@diva.cat. Perdona? Sí, l'Enric, l'Enric Bartra. Endavant, Enric. Em sentiu? Sí. Bé, no, només agrair la presentació, que la trobo interessant. I era per si... Bueno, et sentim, perdona, Enric, però jo et sento fluixet. Jo també, molt fluixet. No, no... Costo més, així és millor.
Sí, una mica. Bueno, bàsicament era això. Com que has dit que ja passaràs un formulari o alguna cosa així, doncs ja crec que serà la millor manera de seguir el contacte. Val, perfecte. Si algú té alguna pregunta concreta sobre, no sé, espècies, tempos, no sé, bueno, aprofiteu ara, si no, doncs després per correu també qualsevol per qüestió particular també la podem tractar. Ignasi. Hola. Bé, jo bàsicament el dubte més gran que tinc és sobre el tema dels permisos i això, perquè m'han dit que triguen bastant des de Generalitat. De fet, a més, em sembla que tenen una validesa d'un any, no? Sí. Tinc entès. Tenen la validesa d'un any i has de presentar un informe al final d'any dient com què has fet amb aquest permís. Uh-huh. Sí. Ho dic no perquè triguen. Hi ha gent... No? No triguen? En general no triguen, no. És que, bueno, segueixo gent pel Twitter que comenta que els hi han donat el permís un cop, o sigui, amb un... Si l'han demanat al 2023, li han donat ara el 2024 i només era vàlid pel 2023, no? I clar, són aquestes coses que dius... Vale, tinc reunió amb el que s'encarrega els permisos la setmana que ve, ja li apretaré. No ho sé, ja et dic, jo no... No ho he demanat, però vale. Sé que més d'una persona comentava això en un fil de Twitter i... Vale. I clar, per això em sortia el dubte i per això... A Catalunya? Sí. I tant. Vale. És que sé que a l'Aragó, per exemple, els permisos estan aturats perquè la persona que s'encarrega està de baixa des de fa 2 anys i ja. No estan fent res. No, aquí. Era aquí a Catalunya. Doncs ja intentaré investigar. A veure què... Molt bé. El que nosaltres anem diferent, perquè nosaltres, com que explotem els permisos, nosaltres és una mica més complicat i hem de presentar uns permisos una mica diferents. Però, perquè, clar, tu parles a nivell particular. Jo parlo de particulars. Mm. Clar, és un pèl diferent. És un pèl diferent. A nosaltres, clar, com que nosaltres és una renovació gairebé automàtica, any rere any, sí que cada any estem perdent espècies en els permisos que ens donen, però bé, és cert que són espècies que nosaltres havíem demanat i no hem arribat a explotar. Llavors, aquestes ens les han acabat traient, una pel fet de no explotar-les i l'altra perquè s'han trobat amb gent que ha fet malament les coses. No? Per exemple, la perdiu blanca. S'han trobat amb gent fent malament les coses i llavors... Però també volem parlar amb ells, que per això hem demanat la reunió, perquè algú se salti un stop a mi no m'has de treure el carnet de conduir. Diguéssim que algú faci malament les coses. Jo sí ho he intentat fer bé durant 5 anys. Bé, és cert que no l'he explotat, però perquè no he trobat l'oportunitat d'explotar-la, no em treguis el permís a mi, perquè algú fa malament. Però bé, sí, és cert. Molt bé, gràcies. A vosaltres. No sé si algú vol plantejar alguna pregunta més. De totes maneres, també pel tema permisos, depenent de l'espècie que estigueu tractant, serà més fàcil o més difícil, per suposat. Si estem parlant d'aquí la cua barrada, doncs no és una espècie senzilla per aconseguir el permís, perquè s'ha de demostrar que hi ha un benefici per l'espècie. Si estem parlant d'un haig d'ocellets, que l'únic que estàs fent és posar aigua i menjar, com molta gent té en el seu pati, una menjadora o un obrador, aquí no tindrem cap problema. S'ha de diferenciar també si és en una finca privada o està en un espai públic dintre del parc. I això, jo crec que la majoria de persones que han vingut a aquesta sessió i a l'anterior són empreses que tenen un celler, un allotjament rural i seria un hype per això, per ocellets, tenir un punt d'aigua, una mica de menjar a l'hivern i poca cosa més. No són espais on hi vingui l'àliga coabarrada i tot això. Potser algun astor o alguna cosa s'hi pot apropar perquè, bueno, però de per si seran això, mallarengues, pirrots, merles, coses senzilles que també és el que les famílies, si estan en un allotjament rural, és el que els que els agrada perquè ho coneixen una mica i com que els coneixen els hi fa més gràcia. A lo millor ve allà un ocell
molt raro i diu, això què és? No? I el manteniment d'aquests punts d'aigua o de petites menjadores és molt més senzill que el manteniment d'un haig d'àguila daurada que, o de barrada o de qualsevol d'aquestes espècies, que a més s'ha d'anar molt en compte, no es pot fer soroll, no sé què, en canvi amb un guait amb llarengues pots tenir perfectament els nens gaudint d'una observació de les mallarengues, tot i que facin una mica soroll, acceptant prou bé les molèsties, que perquè ja estan acostumats, estan vivint en zones periurbanes, aquests animals, que no pas un rapinyaire que, doncs, que els, però, com dèiem, els permisos i tot ja és més complicat. Per tant, Roger, estaríem parlant de dos models d'explotació diferents, no? Potser un és més familiar, no? Ja tinc un públic que em visita la finca i li vull oferir una mirada diferent sobre la meva finca, no? Que això, doncs, reforça, doncs, imagina't un celler que és ecològic, doncs reforça, diguéssim, la seva estratègia de marca, de màrqueting, etc. Però hi ha un altre model que és més professional, que potser no té res a veure amb un consumidor habitual d'aquella finca o d'aquell allotjament, no? I és buscar un, sí. Buscar un consumidor... Sí, no sé si ho definiria professional, sinó més segmentat. Especialitzat, sí. Especialitzat, sí. Perquè professionals nosaltres no en tenim, de clients. No? A pesar de que tinguin equips de 20.000 euros, normalment els professionals no se'ls poden permetre. Els equips són un altre tipus de... jubilat de banca, un altre tipus de perfil que ha agafat l'afició d'anar a fotografiar espècies. Doncs és el típic... client que tenim nosaltres, de més de 40 anys, normalment home, tot i que des de la pandèmia ha canviat una mica la cosa i ens ha entrat gent més jove i han entrat més dones, però en principi el nostre perfil habitual és home de més de 40 anys. Sí. Molt bé. Algú ha aixecat la mà momentàniament? No sé si encara vol plantejar la pregunta. No. No? Disculpeu, no era... Ja si de cas, ja, diguem, en particular, ja parlarem amb Roger. Gràcies. D'acord. Perfecte. Doncs, si ningú té res més a dir, donem per finalitzada la reunió i us enviarem aquest petit qüestionari on, entre altres coses, us preguntarem doncs, si després d'haver escoltat aquesta sessió teniu interès, diguéssim, en seguir explorant aquesta via. Doncs moltes gràcies a tothom. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona tarda. Gràcies a tot el logístic. Gràcies. Adéu. Adéu.